Hola, em present. Soc na Catalina, tinc 17 anys i soc molt bon estudiant. Visc amb la meva padrina perquè els meus pares varen morir en un tràgic accident de cotxe quan era petita. Ara em trob bé i he aconseguit superar-ho. Però sent que a partir d'ara canviaran les coses. Sobrino. Hola, Caterina. Com està el dia? Bé, molt bé. Sí, sí. A col·legi? Bé, ara tinc que anar a estudiar amb el centre català, que necessito un pocot. Molt bé, estudiar, Caterina. Vale. En un procés metafòric. Col·legiar que s'apareix. Quina hora és? Les 4. Demà comprovaria que alguna cosa fora de lo comú em passava, perquè mai m'havia anat tan malament un examen. Bé, bastant bé. T'has parat de ser 4? Ah, sí, que el segon del 4 ho anat sent. L'he posat bé, sí. I quan t'he anat a estar estudiant? Una hora, però, o sigui. L'he estat fins a les 4 del matí i m'ha anat fora. Mira, m'ho he dit això, Gràcies. El nombre que m'ha donat la Cati segur que és perquè em donin alguna substància. No tinc que ser covard. Si vull arribar a ser una universitària, he de treure bona nota. Decidit. Cridaré. Hola, padrino. Bon dia, padrino. Com va anar avui? Bé, me tinc d'anar a fer d'obra, estic un poc d'alguna cosa que tinc. No vaig fer un examen ahir? No sé què. Sí, de català. Sí, com sí. Bé, em podria anar millor, però... Sí. Jo començo a fer un quart d'un. Ah. 6, 3, 2, 4, 5, 6, 7. Vale. Supermercat les taronges? Digues. Sí, a mi m'han donat aquest número de telèfon perquè vull fer més feina i no, me despist molt, no puc estudiar. Mm-hmm. Veig que ets nova en això. Bé, jo tenc el que tu necessites. Demà es poden veure al Parc de les Barreres, d'acord? Sobre les 6 te va bé? Sí, sí, a les 6 al Parc de les Barreres, perfecte. Molt bé, em reconeixeràs perquè duré un penjaroi amb una libèl·lula, d'acord? Hola, sóc la que t'ha cridat abans. Ah, molt bé. Ah, ella és per la de Cedrón. Sí, exacte. Aquí tens. Gràcies. I els doblers? Quant costa? 100 euros. Sóc tan en mitja meitat. Bé, doncs me dones avui la meitat i demà quedem al mateix lloc. Passa una cosa. Bé, sí. Què et passa? Sempre. Bé, no és res important. Pots dir-me el que tu vulguis. Bé, és que tinc uns quants de problemes a l'institut i no sé com afrontar-los. El més important, Caterina, és que tu afrontis els problemes. Si tu ets una covard, però si no covard, no anirà a cap joc. D'acord? Amb els estudis fas el mateix. Amb els estudis, sense vida real. D'acord? D'acord. El més important és afrontar. Gràcies. No et preocupis per res. Vinga. M'encantava. Boia quan rendia molt més. Sabia que era dolent, però no m'importava. La conversa amb la meva padrina m'havia donat forces per enfrontar-me a aquella gent, encara que no tingués els doblers.
No duques dobles. Com que no dus els dobles? Jo te vaig donar les pastilles i avui havien quedat que em donaves els dobles. És que no els tinc. Ja saps, criden en Pablo. Per què tens que cridar en Pablo? Ei, on vas? On vas? Molt ràpid. Pues va, anem a tocar tots els timbres. Fins que no la trobi, jo vull els meus doblers. Va. Catalina, que no em dones un petó. Catalina. Catalina, què fas? Catalina, Pau! Obre la porta. Catalina! Catalina, Pau! Obre la porta, per favor. No! No, Catalina! Han passat 2 anys. Ara poso punt i final en aquest tràgic passatge de la meva vida. Encara que vist sola d'ençà aquell tràgic dia que ens va deixar la padrina, me les arreglo bé. He aconseguit llevar-me tota la porqueria que em vaig ficar. M'ha costat molt d'esforç i llàrimes perquè em trobava sola. No tenia cap amic, tots em van donar l'esquena. Però en aquest moment em trobo amb forces de començar el meu propi camí,